Premi Cervantes perquè hauria de renunciar. Esteu inspirats d'aquest llibre nou. És un plaer ser avui aquí. I durant l'any faig alguns actes culturals i tal. Avui m'és significativament molt especial aquest, per l'obra, que és l'excusa, i per l'autor, el gran amic. No sé com arrencar, perquè tot ho improvisaré, però jo veig que Anton Carrera és el poeta de Sant Julià. Com en Verdaguer seria el poeta local. És el poeta local. A Figueroles el poeta local podria ser Verdaguer. I a Roda de Terra en Martí Pol. Però no us penseu, Això és un privilegi. Cada poble no té un poeta. Cada poble té un alcalde, però no té un poeta. Llavors, Anton, que porta aquí tants anys, de manera generosa, porta un poema seu a cada casa del poble cada any. I allà. La gent el llegeix, no el llegeix, però quanta gent trobaríem que saben poemes d'Anton Carrera a Sant Julià, ja no diguem Santa Eulàlia, allà no coneix ningú, poca. Però passa el mateix a Figueroles amb en Verdaguer, exactament el mateix. Passa això amb la poesia. Anton és un... queda operat, és un gran amic de tots, una gran persona. És una persona que no li agrada ser l'aparador. L'aparador, tot i que li agrada molt mirar, però l'aparador podria ser aquelles finestres que fem per mirar cap a dintre. I Anton el que vol és finestres per mirar cap a fora, per explicar-nos, per viure i explicar-nos la seva realitat. Avui hem volgut fer aquest acte d'amics, d'homenatge a la seva obra, d'homenatge a la seva persona, d'amics, no res oficial, com amb la segona edició d'Em ser d'autor de tu. Aquesta edició no direm com diuen quan sortiu llavors trobareu que al final d'una taula que venem llibres, no, us convidem de manera gratuïta a que pugueu gaudir de la seva obra. Em ser d'autor de tu. Perquè aquest llibre, no us ho sabria dir, no és ni el primer, ni l'últim, ni el més bon, ni el dolent, ni el més gruixut, ni el més prim. És un dels seus. On que es confessa a davant d'ella, la ciutat, Barcelona, amb gratitud, que se sent d'autor d'ella, 50 anys de viure allà, de ser allà, d'aprendre tot el que sap, de la seva vida madura. Suposo que molta gent no el coneix, com tants de les 20 obres que té l'Anton, no el coneixeu. I avui hem fet aquesta exposició de manera no pensant que tingués tant èxit, estic emocionat. Pensava que ell ens llegís alguns passatges del llibre i que ens expliqués com va arribar a fer-lo. Durant 3 anys i mig, diu al darrere del llibre, que va estar a la composició. Ell va buscar... Clar, és una obra que és un elogi a Barcelona, però això l'han fet molts poetes, Verdaguer, Maragall, Pere Quart, Joan Oliver... Les seves odes. Això és, les seves odes de Barcelona. Però aquesta és molt especial, perquè és diferent a totes, perquè totes s'assemblen. Parlen dels carrers, de les places, de les esglésies, parlen de Barcelona i elogien la mare pàtria. Anton va fer una cosa molt diferent, fent el mateix. I he agafat aquest llibre, que ja el coneixem, fa un mes vam fer un acte sobre Brossa. En Brossa escriu, és un poeta de Barcelona, escriu dotzenes de poemes sobre Barcelona perquè l'estimava molt. Però, d'alguna manera, ell també ressata la ciutat, els carrers, amb noms propis, cosa que no fa Anton. Anton aquí té 50 poemes que em ser d'autor de tu, amb gratitud, ell vol, d'alguna manera, pagar el deute a la ciutat, amb aquestes 50 monedes, poemes, així. Són 600 versos especials, molt especials. Fixeu-vos bé, m'ho dic això perquè no me'l sé, en Brossa, que és un divertiment, té un poema de 12 versos que es diu El meu poble, i el seu poble és el seu barri de Barcelona. És allà on es movia. Surto a buscar el pa, a comprar i cap a casa.
a baix, a plaça Catalunya, o al port, i anava un cop cada any, un cada 2 anys. El seu poble és el seu barri. I el seu barri, que s'hi passeja cada dia, ell aquí, de manera divertida, canvia el nom dels carrers reals. Els hi fica el nom que ell vol, el nom que ell li agradaria que es diguessin dels seus personatges. I surt del Mercat de la Llibertat, que és un mercat que hi ha a Gràcia, i se'n va al seu carrer, al carrer Wagner, però ell no acaba al carrer Wagner, que és casa seva, sinó que voldria que hi hagués un teatre Richard Wagner a Barcelona, però perquè l'admirava molt. I mireu això, doncs, el poema diu així: el meu poble. Una vegada passada la porta de la Llibertat, des de la plaça Meliers, trenqueu pel carrer de Fruitós Canonja, on podreu admirar el Palau de la Música Catalana. Des d'aquí, pugeu per les grades del Bas de Beckerley a la plaça Robert Houdini, enllaç del Museu Gauguin i el de Picasso. Pel pintoresc carrer dels Clowns arribareu a la plaça Fregoli, al cinema Keaton i la plaça Joan Miró, i al pati dels Tres Tarongers, al bell mig del barri Gaudí-Jujol. I d'aquí us podeu dirigir al teatre Richard Wagner. En 12 versos diu 16 noms propis. L'Anton, en 600, cap. És un diàleg d'ell amb la ciutat, amb ella, jo, tu. I nosaltres, el lector, estem apartats, ell es deixa sentir-ho. El lector no, ha d'escoltar. Escoltar i prou. El ritual passa allà entre ella i Anton. Anton es confessa, Anton s'emprenya, Anton diu la seva, en tant temps. I el públic, el lector, només escolta, passivament, en reverència. Això és em sé del tot de tu, tots ens sentim del tot de tu. Per simplificar, el mes de gener-febrer, l'Alan Costa va guanyar un primer premi de fotografia. Ell diu que de les 10 primeres com se l'hauria pogut guanyar, i moltes que van descartar haurien pogut ser guanyadores. Jo li vaig dir, podries encara de fer un treball sobre un llibre d'Anton Carrera? I em va dir, deixa'm-ho mirar, però és massa per mi, no és fer una fotografia. I està de sort. És tot un treball. Cap d'un parell de mesos em va dir, tu, he parlat amb el pare i l'Ignasi Costa, que l'Ignasi sí, que és un poeta de la llum, és un home intuïtiu i té diverses exposicions personals ja de fotografia, i va dir que tant l'ajudaria. Lluís diu, si vols que ho fem, hem de ser tots dos. Ui, magnífic, només faltaria. I ells han anat, tot això que veieu aquí, és d'ara actual, d'aquests últims mesos, anant a Barcelona, interpretant els versos d'Anton Carrera. Tots aquests versos són els he fet jo. Sí, d'un sol llibre. Doncs ja han fet tota aquesta és la seva visió, ja us dic, molt acertada, i quan s'acabi l'acte aixequem tot això i la podem, si no ho heu fet, podrem mirar-ho, gaudir-ho, parlar-ne, teniu els autors aquí això. Aquest estiu anant a caminar amb Ramon, íntim amic, un germà, Ramon Pou, parlàvem de l'acte i vam dir, que carai, si fiquéssim música, per què parles amb en Lluís Turan? Ostres, deixa'm el telèfon. Truco amb en Lluís i el mestre no em va deixar acabar. Com vaig dir Anton Carrera, em va dir, ja hi pots comptar-hi. De debò, ja hi pots comptar-hi. Així mateix. I ja us dic que no hi ha més gent aquí perquè no els hi he demanat. Parlar d'Anton, això estaria ple de gent. Hi hauria les cadeneries del Roser. De debò, l'acte és aquest, és un homenatge a l'obra poètica, a la poesia, Anton Carrera, el poeta local. Ara començarem, doncs, amb la música, llavors esperem que Anton ens expliqui aquest llibre, aquesta segona edició que fem de Em sé doctor de tu. Ja no em queden, penso. No n'hi ha, perquè Un tiratge curt. vam anar a la biblioteca de Vic i en tenen un exemplar que no el deixen a ningú perquè només en tenen un exemplar i és al fons de la biblioteca. Vull dir que aquesta és pública, notòria, universal per tothom que la vulgui venir a veure. Farem aquesta actuació musical, Anton ens explica
com va començar el llibre, com el va fer, que llegeixi alguns poemes, tornarem a cloure això amb una obra d'actuació musical, i llavors, sisplau, esteu convidats a inaugurar l'exposició fotogràfica, poètica, que no podíem dir amb ser d'autor de tu, que no podíem dir tantes coses perquè volíem que fos una sorpresa, i ho va ser. Moltes gràcies.